president en funcions, em toca estar aquí i encantadíssim de poder-hi ser. I ja es presentarà el Dani, només agrair-li moltíssim que ens dediqui tot aquest temps, que sabem lo escàs que té el temps i de bòlit que va, agrair-li moltíssim. Jo una mica té un petit resum. Ell fa 25 anys que és educació social amb 25 anys d'experiència. Fa uns anys va crear el projecte d'educadors familiars amb l'objectiu de donar suport a famílies amb infants, adolescents i joves amb dificultats dins de la llar. És especialista en persones amb TEA, l'aspecte d'alcohol fetal, sent un dels pocs professionals que coneix de primera mà les dificultats que presenten aquestes persones. Recentment va participar en el documental Adoptats, amb l'amor no n'hi havia prou, del Sense Ficció de TV3, i ha treballat i està treballant amb diverses famílies de FATRAC i pocs professionals coneixen millor que ell el dolor de la vida dels nostres familiars i el patiment de les seves famílies. I amb això ja li deixo la paraula amb ell, que és el que és aquí el protagonista de la tarda. Endavant, Dani. Moltes gràcies. Vinga. Bueno, gràcies a vosaltres. Bueno, com bé us ha dit, jo em dedico a treballar amb famílies, amb nois i noies amb dificultats. Sí que és cert que no totes les famílies que jo porto actualment són nois i noies amb trastorns de conducta. És a dir, em dedico a un ventall bastant gran i elevat. Però sí que la gran majoria de les famílies que porto són nois i noies, com dieu vosaltres, d'alta complexitat, que com bé em passa normalment és quan no funcionen amb els recursos estàndards o s'han provat moltes coses i tal, algú d'aquestes famílies em coneix o li diuen ostres, mira, hi ha un educador que és una miqueta de rarot, que sembla que enganxa amb els nois i les noies i treballa molt bé amb ells i tal, no sé què. Llavors, com jo dic, a mi em truquen molts cops quan ja s'han provat moltes coses i no ha funcionat. I molts cops, no sempre és així, però molts cops darrere la meva intervenció, com bé dic, només hi ha terra cremada en el sentit que pocs recursos hi ha com el que oferim nosaltres. Què oferim? Nosaltres fem el que se'n diu intervenció socioeducativa a la llar. Nosaltres som un servei que anem allà on està el noi i noia i les seves famílies. Normalment, en la gran majoria de casos, anem a la llar, és a dir, allà on viviu. I majoritàriament, en un primer moment, ens trobem a nois i noies que no volen saber res de mi, ni de cap psicòleg, ni de cap persona, que passen de tot i tal, no sé què. Aleshores, el primer repte que tenim és com fem vincle amb aquesta persona. I aleshores, això porta la seva complexitat i hi ha nois i noies que costa més, hi ha noies que costa menys, però al final l'objectiu és crear vincle, perquè un dels nostres pilars és que sense vincle és molt difícil la intervenció. Si el noi i noia no confia en tu, si el noi i noia no està alineat amb el que penses una miqueta i que sempre t'importes, sobretot és molt important això, perquè és així, és a dir, tots els nois i noies que jo porto m'importen. Com dic jo, no són els meus fills i filles, però a vegades com si ho fossin, perquè per ells faig tot el que sigui possible. Doncs el que intentem fer, bàsicament, és a través de la nostra intervenció millorar la situació. O, en molts casos, només el que es pot fer és que no empitjori la situació, com molt bé sabeu moltes de les famílies que estem aquí. I també el que és molt i molt important, i quasi bé és el més important, és que amb les famílies siguem un equip, que hi hagi confiança. Perquè a vegades
jo plantejo coses que estan una miqueta en contracorrent i a vegades doncs, aquestes coses que plantejo, doncs, a vegades hi ha famílies doncs, que els hi costa i ho entenc, però al final bueno, és un treball en equip i que ha d'haver-hi aquesta confiança entre el que faig i les famílies. I el que us he dit, important, el vincle. El vincle ho és tot. Vosaltres ja sabreu, amb els vostres fills i filles, que si teniu un fill que li costa vincular, perquè alguns dels vostres fills i filles doncs, els hi costa, doncs tot és com molt més difícil. Per tant, el vincle doncs, és important. Clar, hi ha nanos que potser hem trigat un any i mig a fer vincle. Jo, per exemple, estic pensant en un dels nanos que porto, que el primer any bàsicament ha estat donar voltes amb un nano que quasi no parla, que té ganes de que quan te'n vagis, que te'n vagis l'abans possible, i és això, he estat un any de picar pedra, i actualment ja fa 3 anys que treballo amb aquest nano, i ara és al revés, té ganes que vingui, quan vinc doncs riem, ens ho passem bé i també reflexionem sobre les coses que passen. Aleshores, bueno, és una miqueta perquè us feu la idea de la feina que jo faig. Si algú de vosaltres també va veure el documental i va veure una miqueta com xerrava amb en Martí, com estava amb en Martí, bueno, no deixa de ser això un documental i per tant doncs, bueno, jo estava nerviós, el Martí bueno, ho va fer molt bé, la veritat, però bueno, doncs podeu fer una idea de bàsicament el que faig. És a dir, normalment els atenc fora al carrer, ens anem a prendre alguna cosa, anem xerrant, amb algú jugant a bàsquet, uns altres senzillament doncs, bueno, doncs, li agrada més estar a casa i xerrar, bueno, moltes coses. Aleshores, el que és molt important és, sobretot, amb els nois i noies que treballo, que són els fills i filles de les famílies que tenc, és fortalesa, perseverància i no perdre l'esperança. D'aquí una miqueta el títol de la xerrada. Aleshores, abans de continuar xerrant, m'agradaria una miqueta fer una foto d'una miqueta com són els vostres fills i filles i saber una miqueta quin és les famílies que m'esteu escoltant. I abans de fer això, també dir-vos que no sempre la intervenció que faig funciona. Com sempre dic jo, no tinc una vareta màgica, no sóc perfecte, sóc imperfecte com a persona, a vegades m'equivoco, com també vosaltres suposo també us equivoqueu com a pares i mares. Jo també soc pare també d'un fill adoptat i 2 biològics i també m'equivoco com a pare. Però també fem coses bé. Aleshores, sí que és cert que a la gran majoria de famílies amb qui treballo les coses han anat millor i les coses van bé, si no tindria tanta feina, però també sí que és cert que no totes les famílies que he treballat les puc comptar com a èxits. Entenc que això s'entén perfectament, ja que en aquest món existeixen molts tipus de nois i noies, molts tipus de famílies, i jo no arribo a tot i no puc donar 100% d'efectivitat. Que s'intenta, sí, però al final, com vosaltres ja sabeu, els nois i noies que són els vostres fills i filles, o nets o netes també, perquè pot haver-hi avis i àvies o també tutors o tutores, és a dir, no és gens fàcil. Dit això, m'agradaria una miqueta tenir una foto de qui tinc davant. Aleshores, us faré una sèrie de preguntes. Aleshores, a la pantalla, a baix de tot, teniu una maneta, suposo que ho veieu tots, que és com per aixecar la... Aleshores, ara no l'apreteu, us faig una pregunta i aleshores el que aquesta pregunta se senti identificat o identificada, m'apreteu per jo saber una miqueta
qui tinc davant. Vale? Aleshores, la primera pregunta que us faig és quants de vosaltres teniu els fills i filles majors de 18 anys, és a dir, majors d'edat? Vale. Ja podeu baixar les mans. Vosaltres veieu també els resultats o no? Sí, no? Suposo. Bueno. Sí, es veuen. Sí, no? Val, perfecte. La sumatòria no, però, Sumatòria no, vale. De les... Quantes famílies hi ha ara? Algú m'ho pot dir? 56. De les 56, 30 són majors d'edat. Val? Vale. Aleshores, de les famílies, ara torna a ser una pregunta genèrica. Quantes famílies teniu fills o filles adoptats o adoptades, ja bé sigui internacional o nacional? Vale, 20. 23 posava. Jo veig el resultat total. 23? 24 perquè jo no puc aixecar la mà, no la sola. Vale. Bueno, poso 24, més o menys. Vale, perfecte. Mireu la Teresa. Tanca el micro. Perfecte. Gràcies, Teresa. Val. Després, una altra pregunta. Només dels adoptats, només de les persones adoptades, quines d'elles són internacionals? Val, 13 internacionals. Val. Després, una altra pregunta, ja en queden dues només. Quin dels vostres fills i filles té consum actiu de drogues? Una qüestió. Fa 6 mesos que no consumeix. S'entén que té consum actiu o no? No. Vale. 21. Vale. Jo les abaixo totes de cop, tranquils. Vale, i tanquem, baixem les mans. I l'última pregunta és, quin dels vostres fills i filles no té un diagnòstic clar? Va, perfecte. Vale. Vinga, ja està, ja tinc una miqueta També he llegit que també hi ha famílies d'acollida aquí. Quantes famílies d'acollida sou? Podeu aixecar la mà? Vale, hi ha 2 famílies d'acollida. Vale, perfecte. Bueno, i ja per últim, ja només això és per una miqueta de fer-me idea. Hi ha algú de vosaltres que tingui més d'un fill o filla amb, diguem-ho, trastorns de conducta, amb dificultats, posem-ho així, és a dir... Vale, 5 persones. Deveu estar molt cansades i cansats. Vale.
Vinga, doncs som-hi. Comencem una miqueta, jo necessitava una miqueta fer aquesta idea. Dir-vos també, disculpar-me també, estic molt cansat jo, és a dir, jo no tinc cap fill i filla amb trastorn de conducta, però clar, estic tot el dia treballant amb famílies i nois i noies. I per tant ja és vora l'estiu i per tant la meva lucidesa va cap a baix. Ja necessito un KitKat. Com sempre dic a les famílies, malauradament molts de vosaltres no podeu fer aquest KitKat, no podeu fer aquest descansar, heu d'estar sempre al peu del canyó, però bueno, ja en parlarem després una miqueta. Cal que d'alguna manera busqueu algun tipus de via d'escapament, perquè és que si no és molt complicat. Aleshores, vosaltres sou una associació amb nois i noies amb trastorns de conducta, alguns d'ells amb nois i noies que en diuen d'alta complexitat. Aleshores, entenem el que és un trastorn de conducta. Jo he definit com la condició que manifesta les persones amb comportaments antisocials, agressius, desafiants. És a dir, al final, molts dels nois i noies que tenen trastorns de conducta el que comporta és un desafiament, jo no diria constant, però diguem quasi, cap a les regles preestablertes. Aleshores, com que normalment són nois i noies que fora al carrer són incompresos, sobretot en l'adolescència, però altres a la joventut també continuen, la manera que tenen de tota aquesta frustració volcar-la és a través vostre. Això ja ho sabeu, suposo. Per tant, la primera cosa que jo us diria i que dic a les famílies i que, en sèrio, és a dir, ho dic molt en sèrio, no és res personal el que tenen els vostres fills i filles en contra vostre quan a vegades teniu conflictes. Molts cops és que només sou l'única persona que té. Sí que és cert que hi ha alguns d'ells que els conflictes es porten fora al carrer i això també implica que alguns de vosaltres pot ser que tinguin nois i noies amb problemes amb la justícia o fins i tot nois i noies que estiguin a centres penitenciaris. Aleshores, el primer i molt important és això, és que no és res personal. Els vostres fills i filles, molts d'ells, encara que siguin sociables, encara que tinguin amics, els amics i amics que tenen són molt febles, moltes vegades. I aleshores això els implica que tenen com una ràbia interna i aquesta ràbia interna s'ha de treure. Hi ha alguns, que arriben a casa, donen cops de puny, donen cops a les portes, trenquen coses i fins i tot alguns... Perdoneu, que m'estan trucant i estic sol, perdoneu, un segon. Perdoneu. I alguns d'ells fins i tot us han agredit algun cop. Aleshores, el primer que heu d'entendre és que això no és res personal la majoria de vegades. Per exemple, tinc una lesió aquí d'un nano que en una situació d'estrès i de violència em va fer mal i em va deixar una lesió important. Vaig estar 2 o 3 dies amb el braç immobilitzat, no podia ni moure'l, i m'ha quedat una lesió permanent i és això. Aleshores, primer de tot, no és res personal.
Espera un segon. Estic fent una reunió. Pots tancar, sisplau? Igual. La segona cosa, també important, doncs que els vostres fills i filles, molts cops, i clar, aquí ens trobem que és això, estic parlant en genèric, en genèric. Són nanos que aparentment no tenen les dificultats que realment tenen. I això també a vegades és un impediment. És a dir, les persones... el primer que entra és per la vista. Aleshores, quan el vostre fill es presenta davant d'algú, ja bé sigui a l'escola, ja bé sigui a la feina, ja bé sigui la mateixa família, perquè moltes de les famílies que jo porto doncs acaben pensant els familiars, és a dir, els avis, els tiets, els cosins, acaben pensant que al final el que té el vostre fill i filla és fruit de que vosaltres no heu tingut una bona paternitat i maternitat i us sentiu molts cops assenyalat. I això, bueno, el fàcil és donar les culpes als altres, el difícil és entendre que els vostres fills i filles molts cops aparenten una cosa que no són. La gran majoria de nois i noies que jo porto, doncs, físicament no hi ha cap tret característic que els faci doncs, ser vulnerables en les situacions en què es troben. Ser doncs, agressius molts cops, depèn com els tractis. I aleshores, clar, tot això crea una confusió. Si els vostres fills i filles tinguessin un tret característic físic que els identifiqués amb la dificultat que ells i elles tenen, l'interlocutor ja es posaria en una situació que seria com molt més fàcil tot plegat. Què passa? Que els vostres fills i filles això no ho tenen. I per tant, malgrat aquesta paraula no m'agradi, però per entendre'ns cal que l'utilitzi, el vostre fill o filla, davant l'interlocutor, el veuen com un noi i noia normal. Suposo que enteneu aquesta paraula. Llavors, clar, això implica que s'espera coses del vostre fill i filla que molts cops no pot donar. Molts cops no pot donar. Una de les preguntes que m'heu enviat és com es pot saber si el nostre fill o filla menteix o no menteix? Perquè a vegades, molts cops, el tema de la mentida està a l'ordre del dia. Molts cops la mentida ve donada perquè ells veuen que no arriben a que les expectatives que ells creen veuen que no arriben. I aleshores la manera doncs, de tapar-ho molts cops és la mentida. Sí que és cert també que a vegades la mentida és degut a que volen coses que ja saben que vosaltres li direu que no. Val? I aleshores també menteixen. Però el tema de l'interlocutor, què s'espera dels vostres fill o filla, bueno, és un dels grans drames que viviu i suposo que això tampoc no m'estendré massa perquè al final ho viviu dia rere dia en què molts de vosaltres no trobeu els serveis adequats pels vostres fills i filles. Si no, no estaríeu en una associació i no haguéssiu muntat una associació. L'associació, una de les coses, té moltes de bones, però una de les coses bones que té és que podeu ser interlocutor en l'administració i en les persones que són responsables de donar servei, doncs de dir quines són aquelles coses que necessiteu. Aleshores, per una banda, el que hem dit, la frustració. Per altra banda, hi ha el tema doncs, que físicament l'interlocutor no entén que la persona que té davant tingui dificultats. L'altre aspecte també molt important és l'aspecte social.
Tots estan lligats. L'aspecte social seria, ostres, el meu fill o filla, quins amics té? Clar, molts cops els amics o amigues que té, o companys o companyes que té, perquè això de l'amistat també ho posem entre cometes, doncs... Espera que m'ha sonat el telèfon, que no. Aquesta amistat que té, doncs a vegades li porta problemes. O molts d'ells i elles estan com molt sols i soles. I aleshores moltes de les famílies em diuen ja, Dani, però com podem fer pel nostre fill o filla es pugui relacionar amb altres nois, però nois que no siguin problemàtics, perquè al final van a parar amb nois i noies problemàtiques o que tenen dificultats. Clar, això no és fàcil. La manera de fer-ho és, sobretot, és intentar, dintre de lo possible, doncs, portar-la, obrir el ventall de recursos, tot i que sí que és cert que molts dels recursos que vosaltres coneixeu o que conec, doncs no s'adeqüen en exactitud a les necessitats dels vostres fills o filles. Vale? Llavors, un altre aspecte important que té a veure amb això que us deia del físic és el tema del trastorn del neurodesenvolupament, que aquí és on jo tinc una miqueta d'expertesa. Vale? En el documental parlava de TEA, dels trastorns de l'espectre alcohòlico-fetal, però també porto nens amb TEA, per exemple. I bàsicament el trastorn del neurodesenvolupament el que ens diu és que la persona que tenim davant doncs interpreta, entén les coses de diferent manera. Clar, aleshores, si una persona que tenim davant entén o interpreta les coses de diferent manera, és la gran pregunta al millor. És com li fem entendre a aquesta persona que la seva manera de comportar-se el que fa és que crea rebuig i el que ha de fer és canviar la manera de comportar-se. I clar, això és molt fàcil de dir i és molt difícil, molt difícil de portar a la pràctica. Perquè molts cops, molts dels nois i noies que porto, els vostres fills i filles, poden passar dues coses. O bé que els expliqueu una cosa i no entenguin i que estiguin allà doncs, capficats amb allò que ells consideren com una cosa inamovible i que vosaltres no en teniu ni idea, o que el professional no en té ni idea, però també pots passar una cosa encara com dic jo, més surrealista. Les persones amb TEA passa molt això. I és que tu li expliques una cosa, et diuen que sí, que ho han entès, se'n van per la porta i com si no li haguessis dit res. És a dir, fan absolutament el mateix que estaven fent. Clar, tu els has de dir, però aviam, no havíem quedat que això i tu em deies que sí. Sí. Per què et passa això? La gran pregunta, la gran resposta, no sé. I clar, molts cops ens pensem que els nostres fills i filles ens estan prenent el pèl. Però és que clar, si nosaltres com a mares i pares som els primers que no els creiem, no estem al seu costat, no els comprenem, com volem pretendre que la societat els entengui? Per tant, el que us animaria en molts moments, ja sé que és molt fàcil parlar i després el dia a dia és un treball finíssim, com dic jo, que és en sola paraula. És a dir, és com un treball manual, de finura manual, doncs intentar-ho, però cal buscar estratègies per connectar amb els nostres fills i filles. No existeixen estratègies bones, estratègies dolentes. Existeixen estratègies que funcionen i estratègies que no funcionen. El teu fill no es renta mai les dents. Anem a posar un exemple molt... Treball d'ofrereria, molt bé.
Gràcies. El vostre fill i filla no renta mai les dents. Vale, molt bé. I vosaltres voleu que renti les dents. Vale. Com ho podem fer perquè renti les dents? Clar. Si nosaltres sempre anem renta les dents, renta les dents, renta les dents, renta les dents darrere d'ell o d'ella i no funciona, no vol dir que allò estigui malament. El que vol dir és que amb el vostre fill no funciona. Aviam si m'enteneu el que vull dir. Què funcionarà, Dani? Doncs no ho sé, no en tinc ni idea. Hi ha amb alguns que els hi funciona una cosa i hi ha uns altres que els hi funciona una altra. L'altre dia parlava amb una mare, el dilluns parlava amb una mare, que ara us vaig explicar una història que us semblarà com molt políticament potser incorrecta, però jo vaig dir, doncs mira, està bé. El seu fill de petit pagava als altres companys i aleshores sempre parlant amb ell, no sé què, no sé quant, aleshores va anar amb una psicòloga, aquesta mare, i a la psicòloga li va dir, miri, vostè li ha de dir amb el seu fill o filla que... Oh, no he escoltat. Hola? Bueno, que estic aquí a casa, que jo tinc una xerrada. Carme, pots tancar el micro? No passa res. Perdó. Perdonada, cap problema. Amb el seu fill i filla, aleshores la psicòloga li diu, miri, vostè li diu al seu fill li diu, aviam, si tu pegues als altres nens, semblaràs que ets tonto. I clar, tu vols ser tonto? Clar, aleshores, dit això, algú pensarà, ui, però com una psicòloga diu això, això no s'ha de dir, tant no sé què. Però és perquè us vull explicar que no hi ha coses bones i dolentes, hi ha coses que funcionen i no funcionen. Que aquesta psicòloga diu, ningú nen, és una cosa que tothom entén el que és ser tonto i ningú nen i nena vol ser tonto. Per tant, si aconsegueixes que el teu fill racioni que pagar els altres significa que siguis tonto, doncs deixarà de pagar-ho. L'altre nen va deixar de pagar els altres i, per tant, aquest nen va deixar de ser l'incordi que pagava als altres. Llavors, ara no vull iniciar un debat de que si és educatiu, si no és educatiu, no sé què. És que no estic parlant d'això. Estic parlant de que davant de situacions complicades, a vegades les coses que fem no són políticament correctes. Una de les preguntes que em van arribar, si el meu fill pren drogues, jo sé que pren drogues, li haig de donar diners? Clar, el políticament correcte i el que et diria qualsevol persona és no li donis diners, perquè clar, si tu li dones diners, aquests diners se'ls gasta en drogues. Estarem tots i totes d'acord amb això. Bueno, doncs jo a vegades li he dit a algun pare de, sí, passa-li alguna cosa. Per què? Perquè per la manera que té el nen de funcionar i tal, i no sé què, si tu no li acabes donant diners, t'acabes robant a no sé quant i tal, i la liada encara és molt més bèstia. Nosaltres treballem des d'una manera que se'n diu modificar l'entorn. Educadors familiars treballen molt amb modificar l'entorn i reducció de danys. Vull que us quedeu molt amb aquestes dues coses. Modificar l'entorn, reducció de danys. Modificar l'entorn... Nosaltres sempre estem fent això, sempre. Vull dir, la meva feina no té secret. Si algú es vol fer educador familiar, ja està, utilitzant aquestes dues coses. Modificar l'entorn, reducció de danys. Què seria reducció de danys en aquest cas? El meu fill està acostumat a tenir 20 euros setmanals. Doncs intentem donar-li 15. I no li traiem tot, donem-li 15, perquè quan menys li donem, menys podrà comprar-se. I si es compra menys a fumar. Això se'n diu reducció de danys. Amb aquesta cosa tan tonta, si al nostre fill li encanten els xupa-xups i sempre ens està demanant xupa-xups, intentem que mengi els mínims xupa-xups possibles perquè si no li donarà un diabètic. Suposo que és molt simple d'entendre-ho. Què passa? Que això tan simple a vegades és molt complicat en el dia a dia, és molt complicat de gestionar. Fins quines edats treballo? Estic portant una persona de 56 anys, però en general
Mònica Pons, pots tancar el micro? Mònica Pons, gràcies. Estic portant una persona de 56 anys, però la feina que faig amb ella no té res a veure, és el que us he dit abans, que porto nois i noies amb trastorns de conducta. La màxima edat que ara actualment estic portant és 30. És a dir, portem des de 12 fins a 30. Doncs el que us deia, reducció de danys, ja ho hem dit, modificar l'entorn. Modificar l'entorn. Modificar l'entorn significa que si el vostre fill compra drogues amb el camell del barri i vosaltres penseu que el camell del barri és molt perjudicial i tal, no sé què, no sé quantos, doncs intentem que se'n vagi amb un ASO i compri allà. Clar, tu em diràs, Dani, clar, continua comprant drogues. Sí, però l'entorn aquell, potser, estic posant exemples que no són, vull dir, no són totèmics, sobretot. No vull ara... És que el Dani em va dir que el meu fill ha de comprar la droga a l'ASO. No, no estic dient això. És per entendre-ho. Per exemple, modificar l'entorn, molt clar. No vull que el meu fill entri per les nits. I quan entra per les nits és que no para, no sé què, no sé quantos i tal, i no sé què. I jo vull posar un límit que a les 12 de la nit deixi d'entrar. I si a les 12 de la nit no entra, doncs es queda al carrer. Vale. Sempre i quan es pugui, perquè clar, vosaltres em direu, no, perquè jo tinc la comunitat de veí, no sé què, però per entendre's, i modificar l'entorn seria a les 12 de la nit, apago totes les llums perquè no funcioni ni el timbre i tanco totes les portes perquè tinc dos claus. La de baix la té el meu fill, però la de dalt no la té. I aleshores tanco les dos claus perquè no... I així modifico l'entorn perquè el meu fill no pugui entrar. Aleshores em direu, no, perquè aleshores comença a porrejar la porta, i se porreja la porta, els veïns, no sé què, és el que us he dit. No és tan fàcil, però el que us he dit, disminuir riscos, modificar l'entorn, per entendre'ns. Aleshores, un altre... Vaig dient-vos així pinzellades perquè aneu agafant idees. Una de les coses que treballem nosaltres també molt important. Quan un noi i noia que jo porto aconsegueixo que entri a un recurs o una feina, des del moment que ja entra aquell recurs a aquesta feina, jo ja n'estic buscant una altra, perquè entenc que tard o d'hora passarà alguna cosa que deixarà d'anar o el faran fora. Per tant, molt important, dues coses. Tenir un llistat de recursos i, sobretot, i més important, i aquí sí que a vegades la nostra feina sí que serveix amb això, perquè quan ets pare, també no has de per què conèixer el recurs i a vegades també la mirada que tenim cap al nostre fill i filla és una miqueta distorsionada, és dels recursos que hi ha veure si el vostre fill està preparat o preparada, que també és molt important. Clar, perquè podem tenir recursos, però hem de saber que els recursos no són il·limitats, n'hi ha molts, però hem de vigilar anar-los cremant. Per exemple, estic amb un noi de 18 anys, vull treballar. Vale, molt bé, vinga, va, currículum, tal, no sé què, busquem i tal. Jo i els pares sabem que no està per treballar. I tenim la sort que hi ha un veí que ens coneix moltíssim i està disposat a agafar aquest noi i noia per agafar-lo a treballar. El més fàcil és dir, ostres, fantàstic, si tenim aquest veí, el nostre fill vol feina, doncs fantàstic, li diem, vinga, a treballar. No, error. Aquest recurs és un recurs d'or que tenim. No l'hem d'utilitzar a la primera de canvi. Aquest recurs l'hem de mantenir allà, explicar-li, mira, moltes gràcies, ara el nostre fill no està per venir a treballar amb tu, ens agradaria que el dia que vingués a treballar
el nostre fill estigués millor. Fill o fill, perdoneu, quan dic fill també em refereixo a fill. Quan la vostra filla estigui millor. Per tant, ho enteneu, és a dir, tenir molts recursos o el màxim de recursos que podeu tenir, però entendre que el vostre fill i filla, depèn en quin moment està, no pot estar amunt, no pot potser entrar amunt que tots voldríem. Oh, que bé, la nostra filla ara entraria a aquesta botiga i, ja, però és que si el recurs de la botiga és un bon recurs, l'hem de tenir allà com guardadet en una caixeta, de dir, això ho hem d'utilitzar, tard o d'hora l'utilitzarem, però ara no és el moment. I aleshores el que us he dit, quan el nostre fill o filla entra en un recurs, hem de començar a buscar un altre molts cops. Perquè, dels que m'heu dit, és a dir, més o menys hi ha 24-25 adoptats, 13 o 14 d'ells adopcions internacionals, 22 amb consum de drogues actius, 20 d'ells no tenen un diagnòstic clar. Aleshores, amb aquest ventall, ja em puc imaginar, i perquè sou de FATRAC, ja em puc imaginar que em passeu de tots els colors. Per tant, molt important això. També és molt important, us he parlat del diagnòstic clar. Jo estic especialitzat, com bé Josep, perdona, no recordo el nom, el Josep ha comentat, estic especialitzat en trastorns d'espectre alcohòlic-fetal i soc de les, puc dir-ho, jo crec que sí que puc dir-ho, soc dels pocs professionals que està especialitzat i treballa sobre el terreny amb aquests nois i noies. I les persones que tenen trastorns d'espectre alcohòlic-fetal són persones amb alta complexitat. Aleshores, és molt important amb aquests nois i noies saber en quin moment estan, en cada moment on estan, què podem fer, què no podem fer, què podem trobar, què no podem trobar. Però també és molt i molt important, i aquí recau també el quid de la qüestió, és que els professionals, perquè tots teniu professionals de referència, els professionals de referència que teniu dels vostres fills i filles entenguin i sàpiguen de què va el vostre fill o filla, és a dir, quines dificultats té. I al final, els TEAF, trastorns d'espectre alcohòlic-fetal, també és el tema del SAF, que és més conegut. El TEAF és el més gran, diguem, el SAF és el... I a diferència del que es pensa les persones que tenen SAF, no vol dir que estiguis pitjor que una persona que no té SAF total. Pot ser una persona que tingui SAF parcial que estigui pitjor que una persona que tingui SAF total. Però això no entrarem ara en tecnicismes. Però quin és l'important? Que el professional que teniu davant entengui. I per la meva experiència també el que em passa és que hi ha molts professionals que no diuen que... Hi ha molts professionals que no entenen, hi ha molts professionals que diuen que entenen i en realitat no entenen. Per exemple, jo soc especialista en el que us he dit, TEAF. I com sempre explico a les famílies, quan més en sé, menys en sé. Perquè és molt complicat, molt complicat. És a dir, intentar entendre què passa dins un cap d'una persona amb TEAF és hipercomplexa, hipercomplexa. Aleshores, clar, quan em trobo un professional que em diu no, jo en sé molt d'això, jo sí, estic molt, no sé què, jo ja tremolo, perquè clar, jo em considero una persona experta i ja us dic jo que amb les famílies surfegem junts molts cops perquè, ostres, és complicat entendre una persona amb TEAF. Doncs, important això, que els professionals que ens acompanyin. I el que us he preguntat de si té un diagnòstic clar, hi va haver una família que em va dir, em va encantar, saps? Al final em va dir, mira, Dani, és igual si la meva filla té SAF, SOF o SUF, m'és igual. L'únic que sé és que la meva filla té dificultats. I em va encantar, perquè al final
Els diagnòstics, a què ens ajuden? Una és, ens ajuden a obtenir alguns tipus d'ajudes i que els professionals que tenim davant entenguin millor què té. També ens ajuden que les persones que ho sofreixen entenguin millor el que té. Però molts cops el que importa és desgranar aquesta etiqueta, permeteu-me dir-ho així, amb això d'etiqueta no entengueu com algo pejoratiu i que vull dir que no té importància, no, la té. Però l'important és desgranar i anar a parar a la persona que tenim davant, la persona amb els seus sentiments, amb les seves emocions, què està passant, entendre'l, entendre-la. I aquí és el gran repte. Aquí és el gran repte. Clar, una família em preguntava, aquí unes preguntes que us van deixar fer preguntes. Fins quan hem d'aguantar? Clar, políticament correcte, el fàcil per mi políticament correcte és dir fins a l'infinit i més allà. Clar, això és el políticament correcte. Al final, políticament correcte és això. Jo us tindria que dir com a força, no, heu d'aguantar, és el vostre fill i filla. Jo el que us diria, i és molt important, i això apunteu-ho, crec jo, des del meu humil, jo sempre parlo humil punt de vista, perquè com us he dit, soc persona, m'equivoco. Però, mireu, amb les famílies que no tenen nois i noies amb trastorns de conducta, la piràmide és així. La piràmide és que dalt de tot estan els nens i nenes, els fills i filles, i a baix els pares. Abans van els nens, I tu com a pare et sacrifiques pels teus fills i filles. Amb els nois i noies de trastorns de conducta és al revés. És al revés. Primer esteu vosaltres. Primer. I després el vostre fill i filla. Per què això? És molt simple. És molt i molt simple. Perquè si vosaltres no hi sou, o si vosaltres caieu o desapareixeu, la gran pregunta és qui es fa càrrec del nostre fill i filla? O quan jo dic molt així en plan bèstia, qui aguanta el vostre fill i filla? Perquè, em perdó, i és que és així. I jo sóc el primer que me'ls estimo infinit i que per ells lluito fins al final. Però molts cops són insuportables. Que no hi ha qui els aguanti. L'altre dia em deia la mare, te'n vas de vacances, t'enduries el meu fill? Jo dic, no, me l'estimo molt, però no me l'enduria. Dic, mira, encara que em paguessis molts diners, tampoc me'l duria. Per què? Perquè és molt dur, vosaltres ja ho sabeu, és molt dur estar en la vostra posició. I per tant, és molt, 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 molt important que us cuideu. I direu, Dani, sí, això és molt fàcil dir-ho i fer-ho. Sí, totalment d'acord. Fer-ho és molt difícil, Però, és a dir, entre, molts cops, enteneu-me, entre pagar que vingui l'educador de torn, que soc jo, o anar-me'n a fer un sopar tranquil amb la meva parella o anar a fer-me un massatge, ja us dic jo, és que deixeu de pagar l'educador un dia i us aneu a fer un massatge. Perquè és important que aneu agafant forces en les petites coses. Si no teniu terapeuta i veieu que esteu desbordats, deixeu de... És a dir, trobo famílies que estan obsessionades, i perdó, amb l'obsessió no dic en pejoratiu un altre cop, ho dic amb evidència que veig allà que estan... És a dir, veig famílies que estan obsessionades, és que el meu fill necessita un terapeuta, necessita un psicòleg, necessita un educador, necessita una persona, necessita més hores, necessita no sé què, no sé quant. I, amb perdó, però a no ser que sigueu una família amb recursos infinits o amb alts recursos, que aleshores felicitats, en el sentit que, mira, teniu una sort, però la gran majoria de famílies que jo porto són famílies treballadores com jo, que ens costa molt guanyar els diners i que al final, per guanyar-los hem de treballar molt i hem de suar molt. Aleshores, és molt més eficaç gastar-se els diners amb vosaltres que amb els vostres fills. Amb això no vol dir, aviam,
és que el Dani ens ha dit que no ens gastem els diners amb els nostres fills, que ens ho gastem a nosaltres. No vull dir això, no vull dir això. Jo el que vull dir és que davant la prioritat, és molt important que us cuideu vosaltres. Perquè és a dir, algunes de les famílies que jo porto em diuen Dani, però quan nosaltres no hi siguem, què serà dels nostres fills? Dani, et podries fer càrrec dels nostres fills? Jo dic, home, no, mireu les meves canes, vull dir, jo tampoc estic tan lluny de vosaltres, per tant, no crec que sigui jo la persona amb qui hem de pensar en què passarà quan vosaltres no hi sou. Però la meva resposta és que és així, és a dir, per mi el més important és que dureu al màxim, al màxim. És a dir, pels vostres fills, el millor que li pot passar és que tots i totes els que esteu aquí doncs dureu el màxim de temps possible amb el major salut possible. Clar, és a dir, ara recordo una conversa que vaig tenir amb una família que era això, que el pare és un catxondo i sempre diu, hosti, no, jo vull morir per descansar, no fotem. Ara jo aquí a durar 90, 100 anys, no, per favor, Bueno, doncs, riem una miqueta, però la veritat és que vosaltres el que tenim present, i suposo que en sou conscients, és que us heu de cuidar molt i heu de tenir moments, encara que siguin pocs moments. És molt fàcil caure en estar constantment, perquè això ho veig jo, estar constantment pendent del vostre fill i fill. Això ho veig en moltes i moltes famílies. I m'encanta veure famílies com la mare se'n va a la piscina, el pare se'n va a córrer, el pare i la mare se'n van a jugar a pàdel, el pare i la mare se'n van a sopar, o de tant en tant se'n van al cine, o de tant en tant, jo què sé, tenen sexe, no sé, m'enteneu? Vull dir, al final és buscar aquests espais vostres perquè són com molt importants. Vaig a llegir algunes de les preguntes que m'heu fet. Diu, els trastorns de conducta derivats de les addiccions són reversibles quan es deixa el consum? Malauradament no. La gran majoria sí, però malauradament no. És a dir, hi ha persones que el consum porta danys cerebrals permanents i no fa falta que siguin drogues d'alta calibre. L'alcohol, sense anar més lluny, porta danys cerebrals permanents. Per tant, tenim un fill o filla que es droga o amb patologia dual que està, és això, molts dels vostres fills és el que diuen, és a dir, quan hi ha consum de drogues, hi ha trastorns o malalties mentals, estem dintre de la patologia dual i al final és molt complicat. Què hem de fer? Doncs on ens hem d'esperar és a reduir danys. Desgraciadament, va morir un dels nanos que jo havia portat i em vaig reunir amb la mare farà cosa 2 mesos. I al final, el que li queda amb aquesta dona és, sobretot, és una dona que ho ha intentat tot i ha estat allà al màxim que ha pogut. I clar, no tenim el do de poder controlar-ho tot. És impossible. Això és impossible. Jo no sé si als nois i noies que jo porto demà els hi passarà alguna cosa. No ho sé. A mi també he pogut tenir un accident de cotxe. Que ells tenen més números en la loteria? Sí, totalment d'acord. Si és un tema de loteria, com jo els hi dic molts cops amb ells, clar, si tu jugues a la loteria, doncs, clar, tu tens molts més números, perquè, clar, estàs ficat amb històries, però, al final, el que us he dit, reducció de danys, modificar l'entorn. Hi ha molts nanos que no entenen, és a dir, per molt que els expliquis les coses, no les entenen. I sembla que les entenguin, però en realitat no les entenen. Si tens una feina has d'anar cada dia. Tu entens això? Sí, molt bé.
Vale, doncs no hi van. Doncs clar, tu dius, doncs aquest tio és tonto, o aquesta tia és tonta. No, no són tontos, ni són tontes. És que senzillament el seu cervell els impedeix molts cops fer-ho. I això que sembla tan surrealista és que és així, perquè jo ho veig. Jo ho veig. Aleshores, és que el nostre fill o filla ens pren el pèl. Jo no dic que no us prengui el pèl mai, o que no em prenguin el pèl. Però és que molts cops no prenen el pèl. És el que us he dit. Us diuen una cosa i després en fan una altra. Però és que molts cops de parlar amb ells ho acabes entenent. És que el seu cap és un garbuix de coses. I només falta també inputs externs de persones que coneixen que els fan fer coses i tal, no sé què, que aleshores tot es converteix en un sense sentit molts cops. Aleshores, clar, deixem d'utilitzar paraules... Una altra cosa important, Una altra cosa important. Intentem de deixar de dir paraules pejoratives que diem als nostres fills i filles. És que no serveix de res. Si servís d'alguna cosa, per exemple, allò que us he explicat de si fas això semblaràs tonto. Bueno, no li estàs dient que és tonto, dic semblaràs tonto si ho fas no sé què, i bueno, doncs vale. Però, dintre del possible, que ja ho sé, que a vegades molts cops et treuen de polleguera, et posen al límit, et treuen de les teves caselles, completament d'acord, però sempre que sigui possible intentem utilitzar un llenguatge positiu. O el que s'ha de dir, un llenguatge que funcioni. A mi, per la meva experiència, treballar des del positiu dona millors resultats. No vol dir que funcioni sempre, no vol dir això, molt important. Saldani ens ha dit que treballar des del positiu és la clau. No, no dic que sigui la clau. He dit que hi ha més possibilitats que funcioni, a vegades no funciona. Però treballar des del negatiu, el que porta sempre és més dolor i el que porta sempre és més... Si tothom ens va dient que ets dolent, l'única manera que tu tens de posicionar-te en el món és sent dolent, perquè no et deixen cap altre espai. Aleshores, són nanos que ja estan acostumats a que els diguin, nois i noies, perdoneu, són nois i noies que ja estan molt acostumades a que els diguin és que no pares, és que ets un incordi, és que no hi ha qui t'aguanti, és que no pares quiet, és que no pares de molestar, és que estaríem millor sense tu, tant de bo el dia que marxis d'aquest institut, tant de bo el dia que... quan no vens, ostres, com es nota, quan no vens. Clar, és que això es passen el dia sentint aquestes coses, moltes més de les que vosaltres us penseu. Si a més ho senten a casa, directament és on van. Vaig dient moltes idees, les persones que em coneixen ja ho saben. Jo també mantenc molt amb ells i amb elles perquè també soc molt neurodivers i aleshores... Com a última idea, i després passo algunes preguntes i em podeu fer preguntes. Com a última idea... Veus? Se m'acaba d'anar. He vist la Carme que ha posat que riure i clar, jo he pensat, és veritat. Que per riure. Molt important el que us anava a dir. Bé, ja em sortirà. Bàsicament és que els vostres fills i filles necessiten que algú els comprengui. I qui millor per comprendre'ls que vosaltres? Qui millor per comprendre'ls? I aleshores, sí, molt important, ja això. Ja ho sabeu, no fa falta que busqueu més. No hi ha solucions. No hi ha solucions per als vostres fills i filles. No n'hi ha. Molts de vosaltres. No n'hi ha. Aleshores, de què es tracta, sobretot? És de lluitar dia a dia. Lluitar dia a dia. Ens aixequem el dia i hem de dir, vinga, va, avui el dia hem de lluitar perquè acabi el millor possible. I quan acabi el dia, vinga, avui hem acabat el dia, ja està, dormim, i què passa el dia següent? Doncs una altra lluita. És una lluita diària. És una lluita diària, no ens desenganyem.
no hi ha solucions màgiques, perquè hi ha famílies que estan buscant aquell centre que m'han dit, aquell professional, ostres, hi ha algú... Jo sempre els dic el mateix a les famílies que em contracten. És que, no sé, jo treballaré al màxim. Hi ha famílies que estan amb mi 4 o 5 anys que porto treballant amb ells i cada any els faig la mateixa pregunta. Hem avançat molt poc. Potser que marxi. No, no marxis, no marxis, no marxis. Perquè les famílies que jo porto ja han entès que és un picar pedra. És un picar pedra. Aleshores, per això estan cansats. Aleshores, imaginar-vos que hi haurà un dia que tot s'arreglarà, jo no vull dir que no passi, potser en el 61 famílies que esteu connectades o que estem aquí connectats, bueno, vinga, vaig ser optimista. Potser un 20% de les famílies, doncs, ostres, quan els seus fills i filles siguin grans, doncs la cosa estarà més o menys apanyadeta, anirem fent, no sé. Però hi haurà un 80% de les famílies que haurem de seguir lluitant, I per això és tan important que estigueu a FATRAC, per exemple. Perquè és molt important que estigueu unides i units per tenir una lluita conjunta, perquè desenganyeu-vos. A ningú li importa els vostres fills i filles. A ningú. A ningú. L'administració ja es pot omplir de boca, sí, farem no sé què, farem no sé quantos i tal, però al final tothom que diu això se'n va cap a caseta i ja està, i s'ha acabat. I qui esteu allà dia rere dia sou vosaltres. I per tant, les solucions, moltes d'elles, han de passar pel vostre ingeni, per la vostra capacitat d'ajuntar-vos, de pensar coses. Jo he fet coses amb diferents parts, ens hem ajuntat, hem fet idees, algunes han funcionat, altres no han funcionat, però bueno, s'han provat, almenys s'han provat. Aleshores us animo molt, jo sé que treballeu en comissions, si no esteu en comissions, us animo molt a que us apunteu a aquestes comissions. No, és que el meu fill encara no necessita. És igual, és igual. El meu fill encara o filla no ho necessitarà mai. Bueno, no ho saps. I si més no, potser tens aire fresc, tu, a portar. No sé, per exemple, jo vaig fer unes colònies familiars. Les vaig deixar fer perquè personalment em causava molt d'estrès i molt, perquè això, tenia les famílies, tenia els nens i les famílies, tots allà i tal, i era molt heavy. Però vam aprendre molt totes les famílies i d'allà vaig sortir amistats de famílies. Doncs, no sé, penseu també de fer coses... Jo sé que teniu un xat, que esteu malament, volqueu i no sé què, i sentiu que els altres us escolten. Ja està bé, jo no dic que no tingueu coses aquestes, que ja estan bé. Però també feu coses presencials, de comunió, perquè al final d'aquí van sortint coses. Bueno, és que m'enrotllo molt. Hi ha serveis públics que us poden servir. Busqueu-los. Sobretot, hi ha professionals de serveis públics que treballen molt bé. Sí que n'hi ha professionals que no treballen bé, però n'hi ha que treballen bé. No tots són un desastre. Aleshores, és important que els anem buscant i anem trobant aquests recursos. Però sobretot, el més important, el que us he dit, cuideu-vos molt vosaltres. Vale? Diu, per què es posa un tope d'edat a molts dels serveis d'ajuda? El problema no s'acaba complint anys, només evoluciona. Bueno, és que al final hi havia un amic, un company que tenia fa molt, que jo he treballat molt a l'administració pública i per això me'n vaig anar, bàsicament perquè vaig treballar molt i vaig veure com funcionava. I aleshores un company em deia aquí l'important només és qui vota. I qui vota és el que hem de fer coses per la gent que voti. I els que no voten i són pocs ens importen una merda. Perdoneu l'expressió.
I enteneu, no sempre és així. Segurament potser aquí hi ha algú que és polític i em diu Dani, no, això que estàs dient és mentida perquè jo tinc una integritat infinita a la meu ser i jo lluito cada dia per... No et dic que no, no et dic que no. No dic que no. Com també us dic que hi ha molts professionals en el servei públic que són molt bons professionals i professionals masculí i femení. Vale? Però desenganyem-nos. Els recursos que hi ha, ja ho sabeu, són limitats, escuets, i després hi ha la banda privada que té recursos molt cars que molts cops no donen és a dir, a les necessitats que tenen els nostres fills i filles no li donen algú que m'ajudi, però ja s'entén, no? És a dir que, per exemple, hi ha una cosa que no entenc com no existeix, que és un recurs públic, però que tu puguis deixar, entenem a deixar, nen, una setmana, 2 setmanes, ja està, que tu puguis respirar una miqueta, respires i després continues. Per què tu, públics o privats, per què has de posar allà i t'han de dir no, ha d'estar 2, 3 mesos aquí, fem l'observació, no sé què. I clar, els vostres xavals estan allà 2, 3 mesos, 6 mesos i aleshores allà es coneix, vull dir, perquè clar, amb aquests centres, amb aquests recursos, va el millor de cada casa, entenem, el millor de casa, el que significa, no vol dir que sigueu males pares ni mals... Enteneu-me, vull dir, ens entenem. És a dir, doncs, d'aquí s'acaben fent amistats. Doncs aleshores, els vostres fills, si estan allà, ja són nens i nenes que els hi costa fer amics, arriben a un lloc que comencen a fer-se... a estar molt de temps amb gent, aleshores, amb aquesta gent s'acaben fent amics, quan surten del centre, doncs, a qui van a buscar? Doncs amb els nois i noies que han estat al centre. És que és lògic, és de calaix. I aleshores, doncs, quants de vosaltres, espero que no sigui tots, quants de vosaltres, o tots i totes, doncs us ha passat això, vull dir que heu buscat un recurs, el que ve, no sé què, no sé quantos, i quan ha sortit, la cosa a vegades ha anat a pitjor. En un primer moment anava millor, i semblava que ve no sé què, però després, clar, surt amb l'Àlex del centre, amb la Mary del centre, amb tant no sé què, es comencen i es treuen el millor un dels altres. Ja us he dit, perdoneu, estic a final de curs i estic tenint molta feina. També demanar perdó perquè potser algunes de vosaltres que no us porto m'heu escrit dient «Ei, Dani, ens pots portar?» i la meva resposta ha estat que no podia perquè actualment estic molt saturat de feina i no puc portar més famílies de les que porto. I actualment estic en un moment que fins i tot noto que estic portant masses famílies i la qualitat que a vegades dono a les famílies, perquè soc bastant autoexigent, la qualitat és bastant millorable. Per què és això? Perquè el meu alt volum de feina és bastant elevat. Aleshores, algunes de les famílies que m'heu escrit, doncs això. Aquí, en principi, amb tots i totes vosaltres, hi ha una companya que es diu Montse, que en principi la idea és que al setembre pugui començar a agafar algunes famílies, perquè també és una companya que ja fa molts anys que la conec, és experta també en temes de familiars i de portar nois i noies amb malaltia mental o en trastorns de conducta i aleshores segurament deu estar aquí veient aquesta xerrada. Dit això, doncs, si em voleu fer alguna pregunta, jo també puc anar repassant. Les preguntes, si pogueren ser pel xat, seria molt més fàcil per després dinamitzar-ho. Segur que m'he deixat coses. Si noteu que m'he deixat alguna cosa, alguna pregunta molt concreta d'alguna cosa que penseu, ei, Dani, t'has anat de la olla i no has... Jo soc molt poc donat a fer PowerPoints i no sé què, jo soc bastant, doncs això, a mi m'hagués agradat fer una sessió
en vivo i en directe. Això de fer-ho online tampoc no soc massa donat. M'agrada estar allà, estar amb les famílies, és a dir que potser de cara més endavant, si voleu, doncs podem anar fent alguna trobada amb mi per territoris. I aleshores, vinga, va, el Vallès, tal dia el Dani va allà i les famílies de Fatrac del Vallès, qui vulguin se'n van cap allà i xerren una estoneta amb ell. Doncs jo encantat de fer això. Però clar, amb tantes persones, 59... Sí, és complicat. I ens agradaria que abans, t'aprofito per dir que abans has comentat que les trobades presencials dintre de Fatrac van molt millor per crear sinergies, compartir. Aleshores aprofito per recordar l'existència dels GAMs, que la veritat és que cada vegada hi ha més participació de les famílies en els grups d'ajuda mútua, i després també unes assemblees lúdiques que us animem a participar, que cada any intentem fer una o dos perquè, tal com ha explicat el Dani, són un espai que dona oportunitat a conèixer i a crear amistats que sempre acaba tot sumant, no? Mira, si et sembla, anirem llegint algunes preguntes que hem deixat. I abans de tot, perdona, Sí. en 2 minuts, que rescato 2 preguntes de famílies que m'havien fet abans. ¿Vale? Una família que em diu que té un noi adoptat d'Ucraïna i sembla que té TEA, però que no té unes conductes, doncs, suposo, antisocials o conductes complicades i que no ha diagnosticat de TEA. Vale. Aleshores, us explico. Diagnosticar una persona TEA no és fàcil, no és una cosa d'ABC. Jo, per exemple, com que estic molt avasat i treballo molt, us explico, per exemple, si algú d'aquí viu a Tiana, jo estic contractat per l'Ajuntament de Tiana i els dilluns estic a Tiana. Aleshores, les famílies Tiana tenen la sort o la desgràcia de tenir el meu servei gratuït perquè l'ofereix l'Ajuntament. I aleshores, una de les famílies de Tiana es va posar en contacte amb mi perquè tenia molts problemes amb la seva filla de 23 anys. I aleshores vaig anar a casa d'ells i vaig tenir una reunió amb la filla i els pares. I quan vaig sortir d'allà, vaig tornar allà a servei, perquè em contracten serveis socials, vaig anar amb les meves companyes i els vaig dir, jo crec que aquesta família, la noia, és adoptada, i no m'han dit res. I no tan sols és adoptada, sinó que crec que té TEA. I la gent, les que em van derivar, perquè em deriven les famílies des dels tècnics de serveis socials de Tiana, em van dir, ostres, doncs no ho sabem, no ens ho van dir en el seu moment, que quan teníem problemes aquesta filla, que fos adoptada. Aleshores, vam estar mirant el padró i vam veure que sí, que era adoptada perquè encara tenia algun... No, pels noms, perquè tenia nom, el segon nom que tenia li havien mantingut. I aleshores vaig tornar a citar la família, aquest cop sense la nena, i els vaig dir que jo crec que la vostra filla és adoptada, perquè ho he vist en el padró i tal, no m'heu dit res, i em van dir, em pensava que no era important. Dic, sí que és important perquè crec que la vostra filla té una cosa que es diu trastorn d'espectre alcohòlic-fetal. Aleshores, la mare va dir, ostres, he sentit a parlar d'això i no sé què. Aleshores, estic parlant de fa 6 mesos, i una nena amb intents de suïcidi que ha passat pels serveis de psiquiatria de tot Badalona, perquè entengueu. I ha passat per l'institut. O sigui que l'han vist molts professionals. Aleshores, arriba un educador, la veu una hora i li diu a la família, crec que la vostra filla té això. Aleshores, quan la família va als serveis mèdics, els serveis mèdics diuen, doncs és veritat, podria ser que tingués això. I aleshores la família el van derivar al servei especialitzat que hi ha a la Vall d'Hebron i ara li estan fent estudis. Malgrat jo crec fermament que té trastorns de l'espectre alcohòlic-fetal perquè la manera que té ella de fer i de pensar és molt característic, pot ser que quan els hi facin les proves surti el que molts cops posa. Degut a les proves que tenim, no podem, malgrat pot ser que en tingui, no ho podem certificar. Per què? Perquè certificar-ho no és una cosa fàcil.
I mira que aquí tenim grans professionals al respecte, aquí a Catalunya, no tan sols a la Barcelona, sinó també al Clínic i a Sant Joan de Déu. Malgrat això, no és gens fàcil. Aleshores, el que em deia aquesta persona, podria tenir-ne? Sí que en pot tenir, perfectament, el teu fill o filla de 26 anys. I aleshores, també em feia una pregunta, és això, com podem gestionar la mala conducta? Bueno, això, em permetreu, és molt difícil de respondre ara aquí mateix. I també l'última és com convèncer perquè faci alguna cosa que necessita de veritat. Molts cops, si vas de cara, és molt complicat. S'ha d'anar molts cops donant voltes i pensant que algun dia sonarà la flauta. Molts cops, si plantegem les coses directes i necessita això i tal, no sé què, la resposta del nostre fill i filla serà que no, que tu confitis i que no ho farà. Aleshores, entre aquí hi ha la capacitat que tingui cada família o que el professional que l'estigui portant, doncs, de poder, arribar al mateix lloc, però donar més voltes. Vale, ja he acabat. Sí, ja m'he enrotllat prou. Digues. No, tranquil, sí, estem per això. Doncs bé, llegiré així algunes preguntes que veig que han anat deixant al xat. En Miquel diu, com dir-li a un noi de 22 anys amb patologia dual que no ens deixarem manipular ni enganyar més donant-li diners per comprar cànnabis, tot de manera assertiva. Bueno, és que no, en principi no t'està manipulant, vull dir, és obvi, no?, que et demana per fumar cannabis, per tant, manipular, si ho saben. El tema bàsic és molt difícil aquí on està la línia. El tema de cannabis és que és molt complicat, clar, perquè diem cannabis, per exemple, a tot, i no és el mateix la herba que el xocolata. De cannabis hi ha de molts tipus, hi ha molts alts amb THC, que és el que els hi mola en realitat, perquè hi ha moltes famílies que em diuen, Dani, el fill fuma cannabis, què tal si li passo el CBD? I jo li dic, bueno, és que crec que si passa el CBD, prendrà CBD i cannabis i fins i tot deixarà prendre el CBD. Perquè el que els hi mola, desenganyem-nos. Ells i elles diuen, no, jo fumo per relaxar-nos. Perdoneu no fumen per relaxar-se, fumen per col·locar-se. I és que és així. Aleshores, quan ja tinc confiança en ells i en parlo, doncs està clar. Per què es volen col·locar els vostres fills i filles? Està clar per què es volen col·locar. Perquè molts cops la vida que tenen és una merda. És una merda. Ningú vol la vida que tenen ells i elles. L'únic que els hi queda és col·locar-se una mica per poder passar el dia. Que no és bo? No, no és bo. Que jo us estic dient que si fumen cannabis no passa res? Tampoc no us estic dient això. Em perdonareu, no és una cosa que pugui... Jo aquí no em mullaré, perquè és una cosa molt... És a dir, cada una de les famílies és específica. Però jo no em rasco les vestidures si hi ha un xaval que fuma cannabis. No, vull dir... Per mi, per exemple, és molt pitjor l'alcohol que el cannabis. Molt pitjor. Per què? Doncs perquè l'alcohol el tenim a tot arreu. Amb €1 et pots comprar alcohol. Amb €1 no et pots comprar cannabis. Amb €1 et pots comprar alcohol. Amb €3 et pots comprar un porro. Però amb €3 et pots arribar a comprar 4 o 5 cerveses. Hi ha xavals que amb €5... Però si jo ho he vist, jo he treballat a la presó durant molts anys. És a dir, hi havia interns que es col·locaven amb la cervesa 00. La cervesa 00 portava alguna d'alcohol. Vosaltres imagineu. La cocaïna. La cocaïna és un mal bitxo. És molt mal bitxo, la cocaïna. Però per consumir la cocaïna es necessita pasta.
És molt estrany que hi hagi un consumidor de cocaïna que no tingui pasta. És molt estrany. Els consumidors de cocaïna que tinc jo són nanos que han treballat, han aconseguit guita i aleshores treuen. I si no roben? Si no és a dir, perquè els hi passeu als vostres fills i filles 5 euros al dia, imagineu-vos, estic dient 5 euros al dia. És molt difícil que el vostre fill i filla aquests 5 euros els faci servir per cocaïna. Enteneu també el tema de la cocaïna. La cocaïna, hi ha molts estudis, és a dir, les persones amb TDAH els fan servir un tipus de medicaments que resumidament, jo no entenc massa, però com em va estar explicant un metge, és dir, són una mica d'amfetes, ¿vale? I també molts dels vostres fills són diagnosticats de TDAH, perquè també és el gran calaix de sastre que tenim també a nivell de psiquiatria. Aleshores, clar, quan es fan grans deixen la medicació, quan proven la coca tenen la sensació, com em diuen molts d'ells, de que poden concentrar-se. I clar, i això és molt perillós. Perquè sí, és cert, tenen aquesta sensació, però primer hi ha el tema de tolerància, cada cop necessitaran més coca, i dos, la coca és cara. Jo mai els dic amb els xavals no consumeixis coca perquè és dolenta, és que no els hi arriba aquest missatge. Si jo vaig dient, en plan cura, perdoneu, però amb tot el respecte amb els cures, jo m'he criat amb cures, entre cometes. Si jo vaig en plan cura dient, no, la coca no prenguis perquè és dolent, és que no. Jo els dic, mira, per consumir coca s'ha de ser ric, s'ha de tenir pasta. Tu tens pasta? No, doncs no consumeixis coca, perquè és estúpid consumir coca. Perquè al final t'estaràs enganxant els dits tota l'estona i tota l'estona el que necessitaràs és buscar pasta, no sé què, i al final portarà a delinquir, a robar, a robar uns pares, a no sé què, no sé quantos. Perquè la coca, el dia que tu siguis ric i tinguis molta pasta, si vols consumeix coca. Ja està, consumeix. Aviam, entre nosaltres. Vull dir, la coca és la gran droga dels rics. Polítics, banquers, empresaris consumeixen coca. Molts a diari, i ho sabem. El que passa és que a la societat tenim aquest... és un tabú, no? És un tabú al final. Però, aviam, la coca és la droga dels rics. El tussi, no pots consumir tussi diàriament perquè també és molt car. Aleshores, el que m'ha escrit aquí, espero que la resposta sigui això. És un mal bitxo, la coca és un mal bitxo, perquè enganxa moltíssim. Però clar, té una cosa que és així, jo podria ser consumidor de coca, estic parlant amb vosaltres, perfectament, i ningú de vosaltres s'enteraria, ningú. Potser algú que sigui molt expert i tal, no sé què, no sé quantos. Jo l'altre dia vaig anar amb una família de pares separats i a la mare li vaig dir el teu exmarit és o havia estat consumidor de coca i em diu, com ho saps? Dic, ho sé perquè al final soc professional, he navegat amb molts vaixells i puc intuir, a vegades també m'equivoco, però puc intuir coses. Però la coca és molt difícil. I ja us dic jo podria estar treballant amb els vostres fills i filles, estar diàriament fent la meva feina i com que soc una persona que soc de classe mitja, podria estar consumint coca i vosaltres no ho sabríeu. El problema de la coca bàsicament és els diners, no sé si m'heu entès. Sí, jo crec que, ja està. Que ha quedat clar. Després també la Roser pregunta, quines variables de la família has vist que ajuden més a l'èxit terapèutic? Les variables que ajuden més a l'èxit terapèutic. Ostres, les variables de la família. Sí. Mira, la primera cosa, de bon rotllo us ho dic, de bon rotllo, el tema de la salut mental en els pares i mares i en els educadors i educadores. És a dir, jo també m'hi sento. És a dir, aquests nois i noies, per regles generals, et fan tornar boig. Et fan tornar boig. És a dir, perquè molts cops el que és no és. El que val un dia, l'altre dia no val. Te la lien constantment i t'expliquen mandangos i no sé què. I aleshores, clar, si tu ja no estàs centrat,
Si ja tu no estàs centrat, com era aquest? Mira, aquest llibre. Molt interessant. Molt interessant. Com era jo de petit i com sóc ara de gran. Què m'ha afectat la meva infància amb la meva adultesa. Totes aquestes preguntes és important que ens les puguem treballar perquè, en sèrio, per estar amb els vostres fills i filles s'ha d'estar molt amueblat. Molt amueblat. Que és molt complicat. Aleshores, per tant, el primer que us diria com a èxit, cuidar-vos a vosaltres mateixos, cuidar-vos la vostra salut mental. Una altra cosa, anar a la una, són especialistes, és a dir, no parlo de... És a dir, o famílies que ja s'han divorciat o parelles que es maten. Per què? Perquè és lògic. Perquè divide i venceràs, que aquests nois i noies això ho tenen molt clar. Saben què demanar a la mama, saben què demanar al papa i no sé què. I aleshores molts cops ens acabem entre nosaltres barallant per culpa dels nostres fills. Per tant, hem de saber relativitzar, calmar-nos, relativitzar. Molt important. Què és molt important? Ostres, no sé, Montse, si estàs per aquí, sentit de l'humor. La Montse té un sentit de l'humor brutal i molts cops ens en riem junts. Perquè és que, clar, si no te'n rius, et tires al pont. Aleshores, és molt important el sentit de l'humor. Perquè és que, clar, què et queda? Perquè és una vida, molts cops, molt dura. Molt dura. Doncs a vegades ens farem i ens fotem les risses. Avui em deia... Dani, vols que et faci una pregunta perquè facis? I aleshores jo li he dit la resposta, he dit, mira, doncs pregunta'm el codi postal de Moscou per empaquetar-lo. I el seu fill me l'estimo infinit i aquesta mare se l'estima infinit, però és que a vegades l'empaquetaries i l'enviaries un altre cop cap a Rússia. I això no vol dir ser mala persona, això vol dir tenir sentit de l'humor i davant l'adversitat, fer una miqueta de, vinga, va, relativitzem una mica, agafem aire i tirem endavant, perquè ja és prou dur la vida que estem portant que a vegades tenir aquests moments. I també molt important, l'èxit recau molt, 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 molt en sèrio, Molt, molt, i això amb les famílies en soc molt pesat, és que hi hagi confiança mútua. Som un equip. Amb els professionals que teniu i que us porteu, si teniu dubtes, foteu-los fora. Jo sempre dic el mateix. A les famílies els dic, si vosaltres no esteu convençuts de la feina que jo faig o com la porto, obriu-me la porta i feu-me fora. És a dir, no em mantingueu en plan, bueno, com que no tenim a ningú més val el Dani que no pas... No, perquè això no funciona. Això no funciona. És molt important que us alineeu amb els professionals que us portin. I si no n'heu trobat, continueu buscant, perquè hi ha molts bons professionals. No sé, jo admiro molt a les mares i pares que porto. Molt. Us admiro moltíssim, que ho sapigueu. Lligat a això que estàs comentant ara, el Xavier pregunta alternatives per quan no hi siguin, que entenc que vol dir... O sigui, els pares. Xavier, no sé quina edat tens. Deixa't de preocupar per quan no hi siguis i preocupa't de què estic fent jo per cuidar-me. Vale. També el vostre fill o filla sempre us necessitarà. Sempre. Ok. Gràcies. Xavier, hola Xavier, company. Has de durar 50 anys més, vinga. Com mínim. Com a mínim. És que és l'única resposta, perquè és que si no ens torturem tots. Jo ho penso com a professional, ostres, aquests nanos que tant t'estimes, Dani, que no sé què, que no sé quantos. Què passarà el dia que et jubilis? Perquè clar, jo també em vull jubilar, ho enteneu. També tinc el meu fill adoptat, també, que també té les seves dificultats, i jo no sé com acabarà tot. El vam adoptar la meva exdona i jo a Etiòpia. La seva mare i jo. Aleshores,
La seva mare i jo som un equip que lluitem i el que intentem és estar al màxim. Però al final no teniu les riendes dels vostres fills i filles. Xavier, el teu fill o filla, perdona. El No micro, et sento. Xavier. Engega el... Sí, jo, la meva pregunta va en el sentit de quines alternatives es plantegen. A part del tema de la successió hereditària i demés, el tema de búsqueda de persona adequada perquè més o menys pugui estar al telèfon quan ella necessita. Sí. Perquè a vegades els germans estan molt cremats, en general. Sí. I, clar, un nebot és més complicat. Una persona que està lluny, també. Vull dir que, no sé, és difícil això. Mira, ara que tinc, quantes persones tinc? 51 persones. Vale, perfecte. 50. Vale, fantàstic. 50. S'han anat just una, és a dir, anava a demanar-vos diners i s'han anat. I mira, una altra que se'n va. Merda, vaig ràpid i així no. Hi ha famílies de Fatrac que m'han preguntat, Dani, tu què faries? Jo us he dit molt clarament el que faria. És a dir, contracteu professionals que pagueu des de Fatrac que us intentin lluitar per aquestes coses que vosaltres voleu. Per què dic professional? Perquè les pares i mares podeu fer, però necessiteu algú que sigui extern a vosaltres. És a dir, si sou 50, si poseu 20 euros al mes, sou 1.000 euros al mes. Si en vez de 50 sou 300 famílies, si poseu 10 euros són 3.000, si poseu 20 euros són 6.000 euros. Amb 6.000 euros al mes us podeu pagar 2 educadors com a mínim a jornada completa per això. És la millor inversió que es pot fer. I tu dius, és que clar, aquests 20 euros no sé si aniran pel meu fill o la meva filla. És que és igual. Al final, el que es necessita és professionals que pensin i que siguin corcons constant a l'administració, picant portes, buscant ajudes, buscant subvencions, perquè al final el que necessiteu també són diners per crear projectes. Necessiteu donar veu a tot això que teniu. Aleshores, a les famílies que s'han posat en contacte amb mi, jo sempre els dic, ostres, jo si depengués de mi, professionals que treballin sobre aquestes preguntes molt concretes que vosaltres teniu. Està clar que com vosaltres no hi sigueu, què és l'òptim? L'òptim és, sobretot, que les herències no els hi caiguin als vostres fills i filles i que ells puguin fer el que vulguin amb les seves herències perquè amb 0, molts d'ells i elles s'ho patejaran o en els pitjors dels casos li robaran a altres persones. Aleshores, sempre el que recomano jo, doncs, usufruït. Si per poc que pugueu que tingui algun pis, és a dir, si pugueu, tinc moltes famílies que els seus filles estan visquent en aquell pis pensant-se que no és seu, sinó que és de lloguer, però en realitat són les famílies que l'han comprat i estan pagant perquè el dia de demà aquest pis sigui per ells i elles. Aleshores, que tinguin usufruit al millor i que tinguin algú que els hi pugui gestionar aquests diners, familiars, coneguts o fundacions, tot i que les fundacions molts cops no estan preparades encara per portar aquest tipus de nois i noies, pel que jo em trobo en el dia a dia. Xavier, no puc dir més, em sap greu. Després l'Alba comenta, què en penses del que diuen amor dur? Com, perdó? Què en penses del que diuen amor dur? Amor dur? No posa res. No ho he sentit mai, perdoneu, Amor dur. La persona que m'ho ha preguntat pot estar aquí amb un àudio i fer-me una explicació? Hola, sóc jo. Hola, Alba. Hola, espera, és que m'he hagut de pujar la càmera, em vegis la cara. Hola, Alba, què tal? Hola. No, és el que diuen, quan tens un fill amb consum, que és en el meu cas, no està diagnosticat perquè no ho sap, però ho accepta i ja sabem el que és. El meu terapeuta diu, talla qualsevol... Uf, vale, ja sé a què et refereixes. Vale, tanco micro, Jo no estic gens d'acord.
Jo no estic sense... Tanca. Bueno, tanca, aviam. Tanca si vols, Bueno, sense res. Bueno, no és la línia d'educadors familiars. Vull dir, la línia d'educadors familiars sempre està alineada amb l'amor infinit cap al fill i treballar des del positiu. En cap moment és anem a tallar-li tot a que caigui en el més profund dels forats possibles perquè s'enteri el que val la vida. És això una miqueta el que m'estàs dient, no, Alba? No és la nostra línia, em sap greu. Jo sé que hi ha professionals que treballen en aquesta línia, sé que és cert que hi ha persones que els hi funciona aquesta línia. Crec jo que en la gran majoria de nois i noies que jo treballo, aquesta línia no els hi funcionaria. Perquè bàsicament el fons és molt fons i no hi ha un límit de fons. I l'altre és perquè, clar, no hi ha consciència. Aleshores, clar, jo em coordino amb professionals que els dic, vale, molt bé, tu fas una sessió amb el teu fill, amb el teu pacient, vale, molt bé. Quan acabes la sessió li preguntes què ha entès? Saps realment el que ha entès i ha deixat d'entendre? Saps realment del que tu has parlat, el que... Jo, sincerament, i els dic així a les famílies, no me n'amago. És a dir, jo de les sessions que faig un dia, si se'n queda un 1%, han treballat un 1%, ja no us dic un 10%, us dic un 1%, jo ja n'estic satisfet. Jo no estic satisfet ja. Perquè molts dels nois i noies que jo treballo és que és un picar pedra constant. Això és clar, anar amb grans dogmes de venga, va, pum, latigazo, i tu t'enteres, eres un mierda, no sabes lo que vale la vida, no sé què, jo mierda no, que tampoc hi ha professionals que no van així, però entén-me. És que les pautes no són ben bé allò, o sigui, no existeix, sinó perquè jo faig doble teràpia, faig amb el seu terapeuta perquè ell ha deixat d'anar, i també faig teràpia amb una psicòloga clínica normal. Llavors, entre els dos faig un mix. Llavors, em diu corta, perquè necessita necessitar-te, i ella em diu maternitza. O sigui, el missatge l'estic fent... Al final el terme mitjà és el que... El terme mitjà sempre, normalment, és el que més funciona. I funciona, però com que ells no van com van, doncs funciona fins que deixa de funcionar i tornarà a funcionar i ja està. I quan deixa de funcionar has de provar una altra cosa i provar una altra cosa. Correcte, ja està. Moltes gràcies. Sí, a les 9 haig de plegar. Sí, és que anava a dir, anem enllestinant les preguntes, si us sembla bé. Vaig intentar com agafar algunes que siguin relacionades per anar més a una. Molt important, no tinc la veritat absoluta, m'equivoco molt. Vale? Hi ha una que, pregunten, sobretot hi ha dos que pregunten sobre si és veritat que en els anys no milloren, no? Que si no hi ha cap tipus de millora. Amb els anys milloren. Per regla general, amb els anys milloren. Per regla general. El que passa que no milloren com a nosaltres ens agradaria que milloressin. Que això és una altra cosa. Però normalment amb els anys milloren. Espero que sigui així, que si hi ha xavals que tenen, si hi ha famílies que tenen xavals de 27-28 anys, doncs això, hagin millorat alguna cosa. Sí que és cert que l'excepció confirma la regla. Sí que hi ha nanos que a mesura que van passant els anys, per circumstàncies de la vida han anat a pitjor. Sí que és cert, clar que sí que és cert això. Sí. Clar, per això nosaltres ens arriben nanos a persones que tenen filles de 22, 23 anys, 24, perquè han anat a pitjor. Però per regla general, quan aconsegueixes estabilitzar-los i més o menys estan... Sempre es diu que les famílies, el temps va a favor nostre. El temps va a favor nostre. Perfecte. I aleshores hi ha dues preguntes que és... I veig també que hi ha dues mans alçades. El problema és que no podem entrar en casos particulars, perquè si ens posem en casos particulars no acabaríem mai. Aleshores... així agafant una pregunta de l'Àngela, pregunta una mica com on estan una mica els límits
de la gravetat. Els límits és molt important. Mira, per exemple, aquesta pregunta és important. Els límits estan... T'has de preguntar quins límits tu pots sostenir. Perquè és molt fàcil jo com a terapeuta o com a professional dir-te a tu quins han de ser els límits. Però clar, jo quan acabo la meva sessió me'n vaig cap a casa i qui et quedes tu amb el teu fill o filla ets tu, no sóc jo. Aleshores és estúpid que jo et digui quins límits has de posar-li tu als teus fills i filles. Els límits han de ser els que han de ser consensuats, com a professionals que consensem a les famílies, doncs tot, molt important. Clar, hi ha famílies que em diuen Dani, jo això no ho puc sostenir. Fantàstic, almenys em dius que no pots sostenir, doncs està, doncs no ho facis, no ho facis. No ho facis. El meu fill em fa un placatge tan bèstia que no puc sostenir no donar-li diners. És que no ho puc sostenir. Bueno, doncs treballem de donar-li el mínim possible. Treballem. I si en vez de donar-li 5, li dones 3, millor. I si en vez de donar-li 10, li dones 5, millor. Si en vez de donar-li 20, li dones 10, millor. Sempre el que dic, reducció d'edat, però clar, per mi és molt fàcil dir, aviam, el que has de fer és no donar-li diners. Ho has entès? No li donis diners, perquè clar, si li dones diners és culpa teva, que s'està robant, que està no sé què, no sé quantos, pim, pam, pam. Per mi és molt fàcil dir això, m'agafo, me'n vaig i després qui es queda és la família. No, el que és important és tu com a família què pots sostenir i a partir d'aquí és el que mirem, què podem sostenir. I és un treball fi. És un treball fi. També et pregunten respecte a la medicació, si diuen, i creus en la medicació? Bueno, no és una qüestió de creure o no creure, és qüestió de química. La medicació funciona, el que passa que no és em prenc la medicació i em milloro. No, és que depèn de molts factors. Crec que hi ha nois i noies que jo porto des del meu humilde punt de vista. Clar, no soc psiquiatre jo, Els meus amics estan sobremedicats, hi ha uns altres que crec que jo, que si prenessin alguna medicació els aniria molt millor. Clar, hi ha altres que es mediquen i després es foten 40 porros, saps? Aleshores, clar, si tu et fots un antipsicòtic i després et fots 5 porros, doncs no ho sé. O si et fots un tranquil·litzant i després et fots 5 energètiques, no ho sé, la veritat. El tema de medicació és molt complicat. No soc antimedicació ni molt menys. Però tampoc és, vinga, va, mediquem-los a saco. No, és cada xaval té el seu què. Si et sembla, la Cèlia i la Carme, si volen... Sí, anava a dir això. Les dues últimes preguntes, si us plau, Carme i Cèlia... Que siguin escuetes, si us plau. Exacte, això us anava a demanar. Si podeu ser el més breus possibles, per favor. Cèlia, engega el micro, que no et sentim. Hola, Dani. Hola, Cèlia. Bona tarda. Molt bona tarda. Bueno, fa uns anys havies estat aquí amb el Ferran, te'n recordes? Ai, hola, Cèlia! Te'n recordes? Me'n recordo, clar que me'n recordo. Que el portaves a l'skatepark i tota... Me'n recordo, del Ferran. Sí, doncs ara està una situació molt complicada. Perquè s'ha passat el dia al carrer consumint i no vol fer res, de res, ha deixat els estudis, no vol ni treballar ni res. Consumint porros, bueno, tots els que pot, i fuma molt també, i bueno, estem en una situació molt, molt complicada ara. Molt complicada. Que inclús l'he comentat, mira, avui veuré el Dani, li he recordat. Cèlia, perdona, si tens alguna pregunta... Sí, bueno, és que, què es pot fer, a veure, què se podria fer amb aquest tema del consum? Del consum, és a dir, el consum, famílies, sempre va relacionat amb diners, sempre. Sí, bueno, el porta una fundació i li donen diners, bueno, li donen, i els diners tots aquests que li donen són per porros. Sí, no, és a dir, no. Ara, si de cas, em deixes, Cèlia, fer la dissertació, ¿vale? És a dir, jo sempre explico el mateix, és a dir, quan us venen els xavals, no, perquè m'inviten, no, perquè no sé què, no sé quantos, aviam. Un amic t'invita un dia, 2 dies, 3 dies, però no t'invita sempre. O sigui, sempre que hi ha consum i el consum és continu, quasi sempre és perquè hi ha diners de per mig. ¿Vale? Aleshores, per una part això. L'altra part,
Hi ha diferents tipus de consums. Hi ha consums que són problemàtics i hi ha consums que són menys problemàtics. Amb això no vol dir que... Sí, marihuana, porros. A vegades és marihuana no barrejada amb tabac. Tota va ser marihuana. Ja. La marihuana és com la droga del moment. Clar, al final els nois i noies consumeixen marihuana per... el que us he estat explicant abans és per les regles generals, són nois i noies que són incompresos a la societat, els hi costa molt aguantar les coses, sostenir els cursos, sostenir les feines, els hi costa moltíssim. I el que reben constantment la societat és rebuig. Aleshores, la marihuana el que fa és anestesiar-los. Sí, ell diu que li relaxa, perquè el deixarà tontat i així, No el relaxa, el col·loca. Sí, que tu havies dit abans, que se queden col·locats. Es col·loca. Ja el col·loca i aleshores fa que no, com em diuen ells, així no penso. I quan ja té uns danys de naixement, perquè ell té el TEAF, ja té uns danys de naixement i a sobre ficant-se porros diàriament, clar, jo dic, no sé, com treure-ho d'ahir, com treure-ho del carrer, perquè és que no trobo solució. No, Cèlia, però tindríem que tallar-ho ràpid perquè és que si no tenim altra paraula i arriba el temps. Si de cas, Cèlia, com que ens coneixem, jo ara agafo vacances, però de cada setembre et faig un truc i xerrem una estona. Vale, molt bé, Dani. Vale. Adéu-siau. Vale, per últim, la Carme Cid Records de Ferran. tenia també la mà alçada. Sí, hola. Molt agraïda i la veritat és que ens ha servit de molt, jo crec. El meu fill està vivint en una habitació a Barcelona, perquè la vida aquí a casa era complicada. Té 22 anys, ha passat pel taulí, per salut mental, ha estat un any i mig ingressat, entrades i sortides, i a més és dual. Després està en una habitació i no sé si em podeu indicar o em pots indicar a on anar de Barcelona, perquè ell està vivint allà i m'interessaria que anés a algun lloc que li poguessin fer una miqueta un seguiment. El que passa és que ell està empadronat a Sabadell. No sé si hi ha algun lloc perquè ell pugui anar de salut mental, d'algun centre, algun lloc que pogués anar, que no vol dir que hi vagi. Jo vull que hi vagi. Ell hauria d'anar. D'acord? No sé si saps d'algun lloc on es pot dirigir. És a dir, si els vostres fills no volen anar, el primer que heu d'anar és servir-lo públic. És a dir, aneu al CESMA, ja sé que tots em direu, és que estan saturats, és un cop cada 2 mesos, 3 mesos, 6 mesos... No hi ha ni al CESMA, ja hi ha anat i ho ha deixat córrer. No, ja. Però jo dic pel tema de no tirar diners. És que jo estic fart de veure famílies que s'han arruïnat, entre cometes, amb els seus fills. I després d'estar arruïnats estan al mateix lloc on estaven. Aleshores, el primer de tot és molt important, és tenir, a no ser, el que us he dit, a no ser que sigueu una família que teniu diners infinits, doncs hem de vigilar a on posem els diners. Sí, però per exemple aquí a Sabadell hi ha Ocells de Foc, que és de salut mental, i és una mica d'adolescents, una miqueta... no tan ni nens ni tan adults, no? No sé si hi ha de 16 a 29 anys, d'acord? I no sé si allà, jo diria que és gratuït, no ho sé, tampoc. No sé si a Barcelona pot ser alguna o associació o algun lloc que... No conec. No conec. Vull dir, així com no conec. Sí que hi ha moltes coses que si ens poséssim a buscar segurament trobaríem, però al final és el que parlàvem, els recursos són escassos i al final el que és difícil de trobar és un recurs que s'adapti a les necessitats dels vostres fills i filles. Perquè molts cops aquests nois i noies, la gran majoria d'ells que porto, no és que et vinguin, sinó que els has de perseguir per parlar amb ells i elles. El que estaria molt bé és que hi haguessin més professionals com jo, que estigués pagat per l'administració pública. Una miqueta, fa uns anys, jo crec que seguint el projecte nostre, perquè havíem parlat molt amb la Generalitat,
els projectes aquests de salut ara, com en diuen, els equips guia i tal, els equips guia, sí, neixen una miqueta de la idea nostra. Crec pensar que neix d'aquí i ja està bé, però al final crees un equip guia i al 0, ja estan saturats. Aleshores... Ell ha fet una visita a l'equip guia d'aquí a Sabadell, però han arribat tard. Ell ja també estava molt saturat de... Necessites, són professionals que es puguin... Bueno, era aquesta la pregunta, si sabíeu d'algun lloc indicar, algun lloc per anar. Perdó. Dani, soc la Montse. Ah, la Montse, què tal? La Montse és la companya que us he dit abans. Es podríeu dirigir a Salut Mental Catalunya, que allà sí que hi ha tots els recursos d'associacions i federacions de salut mental. I sé que hi ha 2 recursos, que ara no et sabria dir quins són, però que treballen a Barcelona amb nois d'aquesta edat. Hauries de buscar... Salut Mental Catalunya. Salut Mental Catalunya. D'acord. Us he dit que ens sabia molt, la Montse? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. La Montserrat, ja és que he dit Montse. Mira, i Carme, la Carla Sánchez, que és la psicòloga de FATRAC, pel xat t'ha enviat un servei, que és el servei Consulta. El que passa és que, si no tinc entès, és com un servei de psicologia, més que assistència psicològica, però t'ha enviat l'enllaç que pot ser interessant. Que tenim una psicòloga a FATRAC? Sí. Fantàstic, molt bé. Què passa que seria, perdó, per família o per ell? Per ell. Si entres a l'enllaç veuràs tota la informació. Sí. D'acord, gràcies. Sí, el que passa, perdó, per aclarir-ho, tenim psicòloga però és per les famílies, no per als joves. No, però està bé. Sí, la tenim de baixa, ella no la tenia com a psicòloga i des de fa un any està treballant com a psicòloga, passa que ara està de baixa, que va tenir un... Però sí, que va tenir un... No, que està de baixa perquè va tenir... Hola, estic aquí. Hola, Carme. He aprofitat que organitzen xerrades tan interessants que em van operar dels creuats dels lligaments. Ai, pobra. I estic aquí amb la cama en alt i aprofitant per anar nodrint-me d'informació d'altres professionals. I ara, escoltant aquesta pregunta que ha fet la Carme, he enviat aquest recurs que coneixia. I moltes gràcies per la xerrada, ha estat molt interessant. Bueno. La Conchi també parla per tancar-ho una miqueta, això voldria primer donar-te les gràcies perquè ha sigut realment molt interessant. Has dit coses, algunes sabem i altres que no sabem, però que t'ho diguin i que t'ho matxaquin i que t'ho repeteixin és molt important, no? Per mi, jo he apuntat 4 punts, la reducció de danys, modificació de l'entorn, el llenguatge positiu, que hem d'acceptar que no hi ha solucions màgiques i sobretot el cuidar-nos com a pares, cuidar-nos. És realment molt important aquestes coses. I també com a associació vull contestar el tema aquest de FATRAC, que estem en procés de professionalització, perquè les famílies totes tenim una història darrere que ens complica molt el poder dedicar-nos i hem de professionalitzar i posar més professionals per poder ajudar a les famílies i lluitar amb l'administració i tenir més recursos i poder fer moltes coses. Vull dir, totalment d'acord amb el que has dit i que realment molt agraïts, de veritat. Vale. Gràcies a vosaltres. No, i tot ho podem anar fent conjuntament, estem a la vostra disposició també. I has begut oli, perquè has dit una cosa que no te n'arrepentiràs d'haver dit. El fet de poder fer trobades presencials de tant en tant, això ho tinc amb 3 rodones, vull dir que... Bueno, a vegades parlo més al compte. Ja procuraràs saber. Bueno, moltes gràcies, Dani, moltes gràcies a tothom que heu participat. És l'última xerrada ja... Però aquesta... Perdona, Sí. Aquesta xerrada l'he fet gratuïta. És un apunt, però també m'agrada... Sí, per això t'ho agraïm, perquè gràcies per dedicar el teu temps i coneixements a FATRAC i a les seves famílies. I res, que serà l'última xerrada d'abans de l'estiu i que ens tornarem a veure... tornarem a organitzar-ne d'altres. Molt bé. Des de Girona, moltes gràcies, Des de Girona. Igualment, i gràcies a vosaltres.
Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies, adéu. Des de Santa Coloma de Farners també. Moltes gràcies, Dani. Vinga, Pepi, ens veiem. Moltes gràcies. Ens Sabadell. Adéu-siau. Adéu.